Des de ben petit m'he fet moltes preguntes, tantes que he començat a buscar respostes. El que vull fer és aturar el temps per tenir converses pausades amb les veus que ens expliquen la vida. Cada dia, quan escoltem la ràdio, posem la televisió, quan anem al teatre o quan llegim un llibre, són altres els que ens expliquen la vida. I el que vull fer és aprofundir en les seves mirades i que ens expliquin de primera mà què és tot allò que ens fa ser qui som. A cada capítol li demanarem al convidat que ens expliqui alguna cosa inèdita, alguna cosa que no vol que se sàpiga. Crec que això no ho havia explicat mai. Tinc roba interior de la sort. No ens havíem vist mai, oi? El pitjor que m'hauria pogut passar a la meva vida. En fi, espero que això ja hagi prescrit. Ja us avanço que aquí els Off the Records no es respecten. Soc el Jon García i això és Off the Rec, les veus que ens expliquen la vida. Marta Marcó, què tal, com estàs? Molt bé. Estem a Hostalets de Balenyà ara mateix o al Paradís, perquè és que ara mirem això. Sant Miquel de Balenyà, Sant perquè se Miquel. t'enfadaran perquè els Ai, Hostalets és el ai, poble de més a baix. O sigui que estem una mica a la frontera, no? Podríem dir. Com és la vida aquí? Realment és més tranquil·la, vas més a poc, sobretot quan entres aquí dins, no? Que et permet estar una mica més aïllat, hi ha molt silenci, hi ha molts ocells, hi ha molts animals. I realment a mi em fa estar bastant bé el fet de no viure ja a la ciutat. Però hi has d'anar molt igualment, no? I vaig cada dia gairebé, sí. O sigui, visc bastant a la carretera, m'agrada molt escoltar la ràdio, vaig amunt i avall i aprofito doncs cada vegada costa més entrar a Barcelona, també és veritat, i per tant aquesta hora i alguna cosa que em permet anar a la meva feina, doncs l'aprofito per això, per escoltar la ràdio, per passar-me els textos. De fet, la ràdio, has comentat alguna vegada que vas començar la carrera de periodisme justament per això, perquè t'encantava la ràdio. Sí, sempre m'acompanya molt. Jo, clar, penso que el meu horari a vegades va al revés de la gent, no? Començo a treballar a partir de les 6 de la tarda, que me'n vaig cap al teatre. Això vol dir que durant tot el dia hi ha moltes hores a les quals doncs, el meu fill és a l'institut o el que sigui, i això fa que jo tingui hores per mi, per preparar-me, per estudiar, si estic estudiant altres coses, però també per escoltar molt la ràdio, és el que faig, l'escolto molt, m'acompanya. Clar, la vida aquí també deu ser molt diferent a la que hi havia a Badalona, que tu ets de Badalona, clar, imagino que no té res a veure tampoc. Sí, de fet, de Badalona vaig sortir molt aviat, amb 18 anys me'n vaig anar ja cap a Barcelona, perquè estava allà estudiant. I, clar, quan ets molt jove vols estar molt connectat amb tot el que passa, amb tot el que hi ha, també culturalment, no? Per mi Barcelona era això, era cada dia anar a veure una obra de teatre, o anar al cinema, o anar als Verdi, era estar connectat i estar connectat amb molta gent. Clar, quan et vas fent gran, i sobretot quan vaig tenir el meu fill, sí que tenia molt clar que volia una mica fugir d'aquesta mena de no parar, no? De tants estímuls. Volia una cosa més tranquil·la i realment és el que vaig acabar fent. Que vagin una mica més lentes les coses, no? Com a mínim quan arribes a casa, que potser quan estàs allà doncs tot va molt ràpid per la vida que has tingut, però que aquí tot es calmi una mica. Aquí tot para una mica, no? I el ritme una mica l'imposes tu, no te l'imposa tota la resta, no? I a mi això m'agrada perquè m'agrada estar en contacte amb la natura, m'agrada aquesta cosa de pensar que puc sortir a l'exterior i connectar-me una mica amb el cel, amb la terra, això m'agrada. Abans dels 18, on com comentaves era un altre moment, no? De voler estar connectat a tot, jo crec que ens passa a tots els que som joves, potser després estàs buscant altres coses. Família de Badalona, família de bàsquet, molt de bàsquet, Sí, molt de i bàsquet. molt de teatre també. I molt de teatre, sí. Crec que la combinació ha estat molt xula, perquè en el fons viure el que li ha passat al meu germà i seguir-lo per tota Espanya, quan anava canviant d'equips, ara que està anant per Europa, és un gaudi, a mi m'encanta l'esport, m'agrada molt. M'agrada molt perquè crec que també té uns valors que és molt el que passa en una obra de teatre o el que crec que hauria de passar en el meu ofici, no? Que és treballar en equip i saber que totes les peces es necessiten les unes a les altres. Per dir-ho així, el teatre pot aprendre moltes coses de l'esport o del bàsquet en concret? Jo crec que sí. Primer el teatre et demana una serenitat, et demana una concentració, et demana una concreció. I el mateix passa en l'esport, no? Un mal moviment et fa perdre una pilota i aquella pilota és un atac i són 2 punts en contra, no? O 3. Llavors penso que en el fons hi ha molt paral·lelisme, hi ha molta concentració, hi ha molta pressió. Evidentment sempre he pensat que el meu germà ha arribat a tenir molt més públic que jo, no? Ahir em mirava el documental de l'Abat Guial i clar, el Farelo, el seu pare li deia «Tu quants n'has tingut avui?» I ella deia «17.000». I ell deia «Jo 300». Una mica és aquesta balança, no? Vull dir que
Però tot i així la pressió hi és, perquè estàs en el directe. O sigui, si falles, falles. I falles davant de 300 o davant de 17.000, però falles. A quina edat vas descobrir, per dir-ho així, una família també, com hem explicat molt de teatre, això que explicaves, aquesta pressió que significa el teatre? Ja des de petit els teus pares et portaven d'escenari en escenari o va ser una cosa que va arribar més tard? No, els meus pares ens van mantenir molt al marge, el meu germà i a mi, vull dir, primer perquè el meu pare també era empresari, vull dir que ell es va arruïnar i llavors a partir d'aquí va començar la seva carrera, però ell era actor aficionat i estàvem al teatre aficionat, per tant era de nits, després de la feina. Nosaltres érem a casa amb els avis i no, a mi em va venir molt més tard. Va ser quan el meu pare ja s'havia professionalitzat i jo, de fet, estava a punt d'acabar la CL i havia de triar què fer, no? I a partir d'aquí va ser quan vaig pensar, ostres, m'agrada molt això del teatre. Vaig anar a veure el Cyrano de Bergerac, del Flotats, i recordo sortir d'allà i pensar, hòstia, m'encantaria fer una obra així, poder explicar, dir aquestes paraules. Va ser veient el Cyrano que se't va despertar aquesta cosa? Sí, recordo molt aquest input amb el Cyrano de Bergerac i tot i així havia vist altres obres del lliure, havia vist ja la Lizaran, un quartet que recordo que m'havia impressionat molt amb l'Omar. Vull dir que ja de petita havia viscut això perquè el meu pare ja estava molt connectat. Però em va venir tard a mi, jo no vaig fer mai teatre d'aficionats, no vaig fer mai els Pastorets, per exemple, no? Em va venir més tard, no ho sé. I quan et va venir això realment i vas dir és que jo el que vull fer és teatre, que de fet vas començar a estudiar-ho, a la vegada que periodisme, com parlàvem abans, els teus pares d'això què en van pensar en aquell moment? Bueno, el meu pare, amb tota la modernitat que els acompanyava en aquell moment, perquè eren persones que jo crec que tenien una obertura de mires important, jo crec que ell va tenir un ensurt, va dir, hòstia, no facis aquesta professió, és molt difícil, és molt insegura. De fet, l'altre dia, veient una sèrie que li agradava al meu fill, em diu, i si em faig actor? I li vaig dir, hòstia, per favor, dic... Clar, i vaig pensar en tot el patiment que em suposaria pels coneixements que en tens de dins de la professió, perquè saps que, bé, és una professió que a vegades has d'estar tocar molt de peus a terra i a vegades no surten les coses com vols. I a vegades et toca l'autoestima i has de controlar l'ego. Llavors, clar, si de sobte em digués que vol ser investigador o que vol fer biologia, doncs segurament estaria més tranquil·la perquè no tindria consciència de què significa això, o què significa, però segurament té la mateixa inestabilitat que ser actor o actriu. Clar, això és curiós perquè el que entenc del que em dius és que el que tu volguessis fer teatre no va acabar d'encaixar del tot bé. No, per això em van dir, fes periodisme, per si de cas, allò una mica assegurant el tir. Clar, no sé si periodisme és assegurar gaire el tir, eh? No, tampoc, vull dir, tampoc, com no ho hagués estat fer Belles Arts o Humanitats, totes les carreres una mica no científiques, a vegades tenen aquesta incertesa, però va anar així i també em va servir de molt fer els 2 anys i pico de periodisme que vaig compaginar amb l'Institut del Teatre. Ara mateix has explicat que pots entendre una mica aquest sentiment quan el teu fill et diu que et vol dedicar a això i tu dius, ostres, sé quines són les coses... Sí, puc entendre-ho. I pots entendre el sentiment llavors que tenien els teus pares? Sí, puc entendre-ho. I en aquell moment ho podies entendre? Bueno, en aquell moment, evidentment, jo vaig tirar pel dret, no? Sí que vaig seguir el consell del meu pare que em va dir prepara't i estudia, és el més important. O sigui, no vulguis arribar al lloc. I això jo li he repetit a molta gent jove que em diu ai, vull fer càstings i vull fer l'arxiu de TV3 i jo li dic, ostres, primer de tot intenta preparar-te i intenta entendre què és l'ofici, no? El teatre, en el fons, és l'orfebreria, és la manufactura, és començar a tocar totes les tecles que després s'han de fer més petites quan fas imatge, però fer-les grans i fer-les en directe és una cosa potent. Per això em sembla que per mi controlar el teatre et fa que després puguis arribar a l'àmbit de la imatge des d'un altre lloc. Què et sembla, per exemple, alguns màsters que hi ha o alguns cursos que directament comences ja des d'interpretació a càmera i que no es passa per aquest pas previ del teatre? Clar, per mi no són el meu ideal, en el sentit que penso això que t'explicava, que és més important la preparació de tot el que significa treballar amb el teu cos, perquè tu treballes amb la veu, tu treballes amb l'expressió corporal, tu treballes amb el cant, tu treballes amb la dicció. Hi ha molts àmbits que el treball de càmera no et potencia. Per què? Perquè estàs davant d'un mitjà que et demana una cosa molt més petita. I per tant no treus tots els recursos, tot i que has de controlar tot l'espectre
de l'emocionalitat. Però penso que està molt bé preparar-se en una escola d'interpretació i tocar tots els pals. Clar, amb el teatre una mica com a base de tot el que pot venir. Jo per mi sí, per mi perquè està a la meva escola, però potser algú que ha fet i que té el cul pelat de fer imatge et dirà doncs jo he après molt i després he pogut fer una obra de teatre i no he tingut cap problema. Clar, però tu també tens les dues vessants, és a dir, has estat davant de la càmera, has estat molt damunt els escenaris i pots tenir les dues coses. Què et sembla, per exemple, que a l'educació la música sigui una assignatura obligatòria i el teatre no? Doncs és una llàstima perquè la música, per exemple, per mi és un llenguatge superimportant que penso que tothom hauria de desenvolupar perquè t'obre un altre tipus d'escolta que és molt difícil trobar-la enlloc més que no sigui en la música. Però en canvi el teatre també t'obre una part d'emocionalitat que penso que també s'hauria de treballar. Per què? Perquè en el fons estàs jugant a fer veure que fas, però sí que estàs intentant empatitzar a què li passa a algú quan està trist, què li passa a algú quan està content, eufòric, en tot el que seria el que ens passa a la vida real, no? I ficcionar això, penso que el que et fa és poder desenvolupar l'empatia. Per tant, em semblaria una cosa important d'ensenyar, no? Perquè, en el fons, els nanos, quan creixen, el contacte amb les emocions i cada vegada més, també amb les noves tecnologies, fa que per mi estigui una mica frenat, no? O sigui, el mirar-se als ulls, el xerrar, el no estar davant d'una pantalla, el no comunicar-se només amb uns whatsapps, sinó haver de parlar directament, això és el que fa el teatre. El teatre et fa això, et fa mirar-te als ulls, comunicar-te amb l'altra persona, veure què li està passant, escoltar-ho i a partir d'aquí tu donar o rebre. I això és el que ens hauria de passar a la vida, no? I que moltes vegades ara anem tan ràpids i les tecnologies ens porten cap a llocs que tot això ho tapen, que només busquem això, la immediatesa del like, no? I no ho sé, jo amb aquestes coses potser m'ha agafat una mica tard, però m'espanta una mica. Els nous llenguatges, les noves maneres de comunicar-se m'espanten una mica. Què tenen que puguin ser una amenaça? Per mi tenen una fredor, tenen una no emocionalitat i sobretot, poder amagar-te darrere d'una imatge, no? O darrere d'una immediatesa, d'un fet, i no es va tan a fons, no? Per mi és bonic quan per exemple, els nens desenvolupen això amb els companys, doncs havent de parlar, havent d'avorrir-se. Jo sempre li dic al meu fill, és important també saber avorrir-se, que no haguem d'estar tot el rato estimulant-nos, o que passin coses, no, para, xerrem de tonteries, observem el que ens envolta. Si no, estàs connectat tot amb una realitat que no acaba de ser real, és la que hi ha allà dins, no? Però com a mare, fins a quin punt pots incidir en això? Perquè al final tampoc pots fer que el teu fill visqui en una bombolla que no és el món real. No vull, no vull que visqui en una bombolla. Evidentment és un nen que està connectat a les noves maneres d'oci, de lleure, però intento combinar les vessants, no? O sigui, ell pot jugar a la Play, però per mi és molt important que a la nit llegim, i llegim els dos, no? Estem al llit i ens prenem un moment en el qual jo estic amb el meu llibre i ell amb el seu. És important això, és important veure que la literatura també et pot fer volar, com et pot fer volar un joc de carreres de la PlayStation, no ho sé. Vull dir que ja ho entenc, que segurament l'altre és més estimulant, però descobrir aquest nou món pot ser també interessant, com també intento que vingui el teatre, no? Que entengui aquesta cosa del llenguatge, del directe, la música. No ho sé, és difícil, és difícil. Però, per exemple, jo he tingut la sort que ara mateix he enganxat l'època en què molts pares s'han ajuntat perquè no hi hagi un mòbil a partir dels 12 anys. O sigui, el meu fill ha començat l'institut aquest any i no té un mòbil. I com ell, el 70% de la seva classe. No ho sé, potser ja és un pas, no? Hem de tornar una mica enrere, llavors, amb aquestes coses. Jo penso que el que no pots és donar-li a un nen de 12 anys el món. No li pots donar el món, no el pot tenir a les seves mans perquè no el controla. Si no el controlo jo, que en tinc quasi 50, perquè a vegades se m'endú i estic perdent el temps mirant coses que realment penso, quin interès té això per mi, no? Doncs imagina't un nen de 12 anys i a sobre donant-li unes xarxes socials que el que fan
És tu sí, tu no, tu estàs dins on has d'estar, tu no, tu estàs en un altre lloc i no et volem, t'excluïm o no et diem ens agrades. Hòstia, supercruel per mi. Fins a quin punt et va fer reflexionar sobre això el monòleg que vas fer de Bèsties? Molt, em va fer reflexionar molt perquè a mi m'agrada molt fer treball de camp, crec que és el més xulo del que em passa amb la feina, no? Que de sobte doncs, em poso a fer un autor i puc endinsar-me en el seu món, em poso a parlar sobre un tema i m'agrada conèixer, no?, el que passa. Vaig estar mirant molt sobre com la hipersexualització de nens i nenes, però sobretot ara ja també de nens, o sigui, el culte al cos, els tatuatges, els piercings, com l'estètica ens influencia, com els perfils que creem no deixen de ser un construir la nostra imatge des de fora, no des de dins. Em va semblar superinteressant parlar d'aquest tema, per això el vaig fer, de fet, volia parar una mica a fer teatre, i Bèsties, quan el Pau Roca em va plantejar el text i el vaig llegir, vaig dir merda, això és important explicar-ho. No sé quanta gent ho veurà, tant de bo ho vegin molts adolescents i els faci reflexionar, no? Però bueno, és per això que faig aquest ofici a vegades, per si pots contribuir, posar un granet de sorra a dir ostres, què us sembla aquest tema? I pensem tots junts, surts del teatre i en parles amb la teva mare o amb el teu pare o amb qui t'hagi acompanyat. Per qui no l'hagi vist, és que el plantejament és molt bèstia, o sigui, una nena petita que es vol operar els pits. Una nena petita que es vol operar els pits, sí. Però des de fa molts anys té aquesta obsessió, des de que té 4 anys, comença a demanar-li a la seva mare. Per què? Perquè és una nena que interactua constantment amb revistes, perquè la seva mare té revistes a casa, i el que veu és el que vol, no? Vol aquell cos normatiu, vol aquells pits, llavors s'obsessiona de tal manera que la seva mare acaba sent un problema molt gran el que li demana la seva filla i acaba tenint tanta pressió que se l'emporta a Sud-amèrica i l'opera. I clar, quan arriba aquí això desenvolupa que li prenen la custòdia, bueno, amb tot un drama, no? I crec que és un text que diu moltes coses, perquè és veritat que hi ha una pressió estètica molt gran, tots la patim. Jo sóc la primera, jo treballo amb la meva imatge. I sóc la primera que em miro i penso, ostres, m'he fet gran, tinc arrugues, tinc una cara que és d'una persona gran, a la càmera em veig fatal, però és igual, jo no vull acceptar el que hi ha, vull acceptar la meva edat. I vull veure que es fan sèries amb gent de la nostra edat, que té la nostra edat, i que està fent un paper de la nostra edat, no d'una persona 10 anys més gran. És que és el que has explicat moltes vegades, que quan et donen un paper, si tens 30 te'l donen de 40, si tens 40 te'l donen de 50, com has conviscut amb això? Al principi, clar, quan ets més jove potser no hi pares tota l'atenció, no? I dius, bueno, vale, soc parella del Francesc Orella, bueno, ens portem 10 anys, bueno, no passa res, cap problema, no? Però després, quan et vas fent gran, penses, ostres, doncs no, he de començar per poder dir no a un projecte que potser m'interessa molt, però que potser no me l'han d'oferir a mi, potser li han d'oferir una actriu que té l'edat d'aquell paper. I per tant, sí, alguna vegada he dit que no. Tampoc és que m'arribin moltes ofertes d'imatge, és difícil. Una dona a partir dels 40 i pico se la comença a invisibilitzar molt en aquesta indústria nostra. I és el cas dels homes? I no és el cas dels homes, no. Vull dir, amb tot l'amor que tinc cap al Francesc, que l'adoro, però ell va acabar a Merlí i no va parar de treballar. I va empalmar projectes en projectes en projectes. No va ser el cas de les dones que érem allà, no? O de la majoria de dones que érem allà. I com et poden també educar en això, no? Parlaves de Merlí, per exemple. Clar, va haver-hi molta gent d'allà, tu ets un cas, que després heu fet molta carrera, hi ha hagut gent que potser n'ha fet menys. Clar, en un boom tan gran com el que va significar Merlí, com pots interioritzar això de dir, vale, he tingut molt èxit aquí, però és que la carrera continua i potser no podré fer coses que siguin tan exitoses com aquesta? He de dir que em va costar una mica, perquè van passar gairebé 5 anys en els quals no tenia ofertes d'imatge. I vaig començar a tenir una mica de paranoia, vaig canviar de representants, vaig pensar, ostres, què passa? No ho faig bé, hi ha alguna cosa que no funciona, és el meu físic, vull dir que vaig realment tenir una petita crisi en mi mateixa, fins que vaig dir, ei, prou, soc tan afortunada, tinc feina, puc fer
teatre és un àmbit que és la meva vida, és on m'he criat i és qui m'està donant feina i qui m'està cuidant i qui m'està permetent explicar històries. Si la imatge no arriba, doncs no passa res, no? Deixa de pensar que és culpa teva. Potser és que no ha de ser i que no ha arribat i que quan arribi arribarà. Has repetit, de fet, 2 vegades durant l'entrevista el tema de la imatge, com això a tu et podia arribar a fer mal. Clar, és molt difícil, suposo, amb la feina que teniu, que depèn tal com està muntat tant del físic. Clar, imagino que això ha de ser molt difícil, no?, sent actriu. Sí, és difícil, clar, és difícil perquè bueno, és difícil i en el fons també és molt bonic, no? Perquè jo ja no tornaré a fer mai la Julieta. És així. Jo la vaig fer quan tenia 20 i escaig anys i ja no la tornaré a fer mai més. La vida ha passat. Hi ha moltes altres Julietes i noies joves que faran de Julieta. Igual que jo ara, doncs segurament puc fer papers de ties de 50 tacos, que és el que em toca a mi, perquè és el que jo he viscut, explicar això. Intentar voler demostrar que no sóc una dona de quasi 50 anys seria un error per part meva, crec. Per tant, intento conviure i conviure bé. Evidentment, jo em cuido, clar que em cuido, però em cuido perquè per mi una persona que treballa en el meu ofici també és un esportista d'èlit. Jo he d'estar en forma per estar dalt de l'escenari i aguantar 1 hora i pico tirant de la funció. Per tant, faig esport, em cuido, intento estar sana. Però la gent és curiós, vull dir, a mi em diuen milions de vegades estàs molt prima i que prima i que prima i per què estàs tan prima i fas... Hòstia, és el meu físic. Vull dir, no és que jo vulgui ser molt prima. Jo vull veure'm bé, vull agradar-me. A partir d'aquí, no m'agradaria tampoc que semblés una... Però és que la gent parla molt dels físics. Hem de començar a deixar de parlar tant del físic, jo crec. I parlar més del que hi ha aquí i del que hi ha aquí. Però clar, la gent parla molt del físic en el sector, perquè, i ho heu denunciat moltes actrius, sobretot amb els papers que són a dones, vull dir, a vegades no només s'ha de complir amb les característiques, no?, a nivell de tenir talent, d'encaixar amb aquell personatge, sinó també de característiques com molt físiques. Vull dir, es parla molt del físic perquè segueix funcionant així al sector. Evidentment, però perquè la imatge, o sigui, tu dones una cosa, el teu físic dona una cosa, tu tens una personalitat i normalment, malauradament per mi, crec que es perd una mica el joc del que és un actor, un intèrpret, una actriu, et donen papers que t'escauen, que el teu físic ja determina, ostres, mira, és que ella ja té un tipus de físic que ja dona una mica això, per tant, donem-li aquest paper. A mi m'agrada molt quan veus una actriu que està fent un paper que realment d'entrada no li donaries. Crec que és interessant buscar això també, no? Però la imatge, evidentment, la imatge t'encasella en un lloc, dones alguna cosa, i a més també hi ha un factor, quan has d'estar davant d'una càmera, és tu qualles o no qualles amb el teu company, amb el teu partner, amb el que volen, amb el que es vol ensenyar. Per tant, són molts factors que no depenen de tu, no depenen de si ets bon actor o no ets bon actor. I el teatre està molt lluny d'arribar en aquest punt en el que no sigui estrany que el que tu t'imaginis d'un personatge físicament puguis agafar una persona que no compleixi amb allò, el cànon? Està molt lluny d'això. Jo penso que el teatre afortunadament arrisca més en això, perquè a vegades els actors jo crec que acostumen a donar una solvència o acostumen a provocar alguna cosa en el públic que fa que tu els hi dones la confiança en pensar que poden fer aquell personatge però que també en poden fer un altre i un altre i un altre. Diguem que hi ha més obertura, tens més possibilitats de fer rols diferents. No hi ha una lupa tan acotada, no? Està molt més obert el prisma, per tant, jo puc fer veure que estic fent una superdolenta i potser d'entrada no em donaries el paper d'una tia superdolenta, no? Mirant quin és el moment ara mateix del teatre, fent una mirada una mica més general, potser és un moment una mica contradictori, vull saber també què penses d'això, perquè per una banda, a nivell de pressupostos, l'1,7 és el més alt que hi ha hagut, 3 milions d'espectadors en una temporada, però heu denunciat moltíssim que segueix sent un sector molt precaritzat. Quin és el moment ara mateix del teatre a Catalunya? Segueix sent un sector molt precaritzat i no s'inverteix diners en la cultura i en el teatre, sobretot, però també en la dansa, en el circ, en la música. Són oficis precaris. Per què?
perquè no et permeten tenir una continuïtat, perquè no és com a França, no tens uns intermitents on l'Estat, si tu treballes i fas un projecte a l'any, puguis viure després amb una certa tranquil·litat. És un ofici molt inestable i a part aquí és molt endogàmic, és molt petit. I què passa? Doncs que cada vegada les generacions ens separem més en comptes d'ajuntar-nos, perquè és com que els que porten molts anys treballant, els que comencen els hi dona la sensació que els hi estan prenent el pastís. Que haurien de fer més diners públics. Crear noves companyies joves emergents perquè es poguessin fer projectes de creació, projectes en els quals no haguessis d'estar pendent de l'ocupació. O sigui, jo ara que m'he posat a l'altre cantó amb la trena, per exemple, i he vist com funciona una producció teatral... Era la primera vegada que ho feies? Sí, era la primera. Sempre havies estat com a actriu i ara també dirigint-ho amb la Segura. No dirigint-ho, sinó que ens vam fer una mica... Vam intentar compartir aquesta producció. Compartir una producció vol dir assabentar-te de com van els números, de com funciona, de què costa cada cosa i estar al darrere i arriscar tu també, no? A nivell de posar-hi diners. I aquí te n'adones que realment, ostres, el teatre és molt bèstia, perquè si no tens un tant per cent d'ocupació molt elevat, no comences a cobrir els gastos i, per tant, a partir d'aquí no comences a guanyar i a generar diners. I això vol dir que tots els productors tenen molta pressió en l'ocupació. I això és el que ha de suplir l'Estat, que es puguin fer projectes en els quals no hagis d'estar pendent de quants tíquets estàs venent. Perquè és que si no, no pots arriscar mai, sempre has d'anar, ostres, fem això perquè ha d'arribar a tots els públics. No, per què? Perquè no podem fer un teatre més experimental o barrejar disciplines. No ens ho permet l'Estat. Això a Alemanya és impensable. Allà l'Estat permet que hi hagi una òpera contemporània en la qual hi hagi gent molt jove que està començant que proposin una proposta radical. No ho sé, no sé dir-te ara concretament, però parlant amb amics que són fora et diuen, ostres, és que allà a qualsevol poble hi ha un teatre en el qual té una subvenció molt gran i molt potent. Per exemple, ara mateix, com diem, estem amb l'1,7, es posa l'objectiu del 2%. Però quants anys fa que parlem del 2? Però el 2, per exemple, segueix sent poc. Jo trobo que sí, si ho compares amb altres països d'Europa, és molt poc. Però molt, I què et sembla la política de bonus que s'ha fet sobretot amb els joves perquè puguin anar al teatre? Això és positiu? Evidentment, tot és positiu. Tot el que sumi el nostre públic jove és positiu, perquè és el públic del futur. O sigui, si no hi ha gent jove a les platees, nosaltres tenim una obsolescència programada, és evident, perquè arribarà un moment que no hi haurà gent que vulgui anar al teatre. I jo ho veig, i és una cosa que em preocupa, parlem molt amb els companys i companyes. És molt difícil atraure la gent jove, és molt difícil, però això s'ha de fer des de les escoles. Si jo des de les escoles, jo ho recordo quan era petita i anava molt al teatre, ens portaven al teatre. És important que els hi facin despertar aquest cuc, també perquè jo entenc que una persona jove, si s'ha de gastar 30 o 20 i pico euros en una entrada de teatre, no sap què va a veure, no s'arriscarà, s'anirà a veure el concert d'aquell grup de música que ja sap que li agradarà. Per tant, hem d'ajudar a que hi hagi subvenció pels joves perquè puguin catar, perquè puguin tastar si els agrada o no. I tornem també al que havíem comentat a l'inici de l'entrevista, el paper de l'educació en tot això, en posar bàsic. Aquest petit, com una espurna que et permeti anar descobrint el... Bàsic, és que és bàsic. És bàsic que des de les escoles es fomenti la lectura, el teatre, el cinema, el circ, la dansa, la música, totes les arts. És que són el que t'eixampla l'ànima. En el fons, en temps de pandèmia, tothom se n'omplia la boca, però és veritat, no? És el que ens va fer estar una mica més contents i no estar pensant en si la gent es moria als hospitals, no? I de fet és així, jo crec que aprendre de la vida i de l'ésser humà només ho pots fer a través d'això, dels actes culturals i educatius, és la manera. Després la vivència, evidentment. Si te'n vas a fer la volta al món segur que aprens un munt de coses. Però segurament el que aprendràs tindrà molt a veure justament amb la cultura. Marxes fora i veus justament quina és la cultura del país. Altres maneres de connectar-se amb la vida, altres maneres de prioritzar coses. És així, jo ara per Cap d'Any ens en vam anar a Argèlia
I, clar, entres a Àfrica i de sobte veus, no? Veus quines són les prioritats. Però, en canvi, hi ha aquesta mena de dislèxia, no? Vull dir, el que veus més són telèfons mòbils i imitacions de marques de roba, que per mi em va semblar una cosa de gent que potser veies que vivien en llocs que queia la Caix Bacau i de sobte els veus que van tots vestits de Fendi, de Gucci, d'imitació, i fas... No entenc, no estic entenent cap on anem. A mi hi ha coses que ara mateix ja comencen a escapar-se'm, però no deixaré de barallar-me per entendre-les. Et sents molt lluny de, per exemple, les generacions joves? A l'hora de com entenen la vida? Intento no sentir-me'n, perquè tinc un fill i perquè no em vull desconnectar d'ell, vull aprendre amb ell i vull poder entendre, però sí que no deixo de repetir-li quines per mi són les prioritats a la vida, no? Que és això, ser bona persona, ser generós, connectar-te amb el teu entorn i amb la gent, amb la teva societat, no prioritzar el consumisme, vull dir, no caure en l'error, saber què és el que realment és important. Perquè d'aquí res et pots posar malalt i desaparèixer del món, no? O et pot fotre una bomba i ens anem tots a cagar, no? Llavors dius, hosti, no sé, és molt utòpic, potser sembla molt hippie, però intento entendre, i dins d'això entendre per què de sobte és tan important si vaig vestit així o vaig vestit així, no? Que també ho era a la meva època, El que passa que els teus pares et deien, bueno, doncs, escolta'm, si vols vestir així o comprar-te això, Tu treballes, no? doncs comença a treballar. Jo vaig començar a treballar als estius i el 70% del meu sou se'l quedava el meu pare. I em deia, escolta'm, noia, tu vius aquí, no? Ho tens tot. Vull dir, escolta'm, doncs no ho sé, et quedes aquesta part, però entens de què va això. Entens lo dur que és llevar-se a les 5 del matí o a les 6 del matí i anar-te'n a plaça a vendre. Ho entens, oi? Doncs va, vinga. I clar, espero no sé, ser capaç també de transmetre aquests valors al meu fill. Marta Marco, ha estat un plaer, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. El que passa que encara no et deixaré marxar, perquè el nostre podcast es diu Off the Rec, i llavors al final de cada entrevista demanem al nostre convidat que amb aquesta gravadora expliqui alguna cosa que mai havia dit públicament. Pot ser el que sigui. Et deixo un moment, si vols, per pensar-ho. Sí, espera't. Doncs és una tonteria, però és una cosa que només m'ha passat una vegada amb 30 anys que faig aquest ofici, que és que no vaig entrar en escena quan em tocava. Vaig deixar molt tirats els meus companys, entre ells hi havia el meu pare, l'Eduard Fernández, i és perquè estava embarassada jo en aquell moment i em vaig quedar adormida al camerino de miralls de la sala del Teatre Lliure. I de sobte vaig fer, em sembla que vaig sentir que ja havia d'haver entrat, vaig donar tota la volta al Teatre Lliure corrents, em vaig equivocar, no trobava la porta d'entrada i mentrestant el meu pare va fer un speech, crec que ben bé de 2 o 3 minuts i crec que això no ho havia explicat mai. Molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres. De veritat.